Jo sóc un dels tants conductors que cada dia pateix embussos de circulació. Caldes, Palau, Santa Perpètua, Mollet. Entrar a les rondes és perdre l'enteniment. Seguir així no té sentit. Viure sempre amb aquest neguit. Ens volen tenir cabrejats, esclaus dels transports precaris que han pensat aquí ningú pot ser feliç. Surts de casa amb l'esperança de tenir lliure el camí i a cares llargues patiment. Creues els dits per no trobar cap accident. Els conductors desesperats, farts dels embussos que ens teníem preparats. Més d'un es llença a la foscor. Hi ha automòbils estimbats per als racons. Jo era un dels tants conductors que cada dia patia embussos de circulació.